I continuem parlant del treball amb persones vulnerables, amb la prevenció de l'exclusió social o per evitar la desempara de menors. Aquests són alguns dels objectius de la Fundació IRES. Per això destinen els fons que reben. I continuem parlant de loteria de la grossa de Cap d'Any, en aquest cas, a alleujar la situació d'aquestes famílies que ara sí estan en millors condicions per aprofitar el suport social i educatiu. Com a exemple d'aquesta filosofia, hem visitat un dels projectes de la Fundació, el Casal en Família, al barri barceloní de La Pau. Vamos a hacer un juego muy chulo con las mamás. Mira, cada uno se pondrá con su mamá, luego saldréis aquí y haréis el teatro del animal y los otros vamos a adivinar qué animal sois. Estan jugant ara a maquillar-se, a inventar animals i a representar-los. Total, és una excusa, un motiu perquè passin una estona junts i perquè tinguin un espai d'oci compartit en família. I aquí facilitem aquest entorn perquè mares i fills tinguin aquesta trobada afectiva i emotiva que reforci el seu vincle afectiu. I els pares també tenim un grup de mares i pares en els que és un espai d'acollida, de convivència i de compartir. En aquest moment hi ha unes 18 famílies i de nens n'hi poden haver gairebé 40. Són famílies del barri, que la majoria en aquests moments tenen dificultats econòmiques, situacions d'atur, per exemple, o de precarietat laboral, mares solteres, o sigui, pares que tenen moltes responsabilitats i, a part, una situació de necessitat econòmica que agreuja també la situació familiar, que fa més difícil atendre els nens en aquestes condicions. Somos una familia numerosa, somos 5 niños. Aquí se divierten, son los educadores, las personas son muy amables, los tratan muy bien a los niños y hemos venido pues por esa razón. Y la situación que me llegó a traer también porque estaba en un momento de que he quedado en paro y necesitaba también un apoyo también, yo qué sé, que me den también una ayuda, un empujoncito para poder también llevar la situación que estaba viviendo en mi familia. IRES és una fundació privada que fa 45 anys que treballa per prevenir l'exclusió social. Els fons que rep de la loteria catalana els destina a pal·liar les necessitats econòmiques urgents d'algunes de les famílies que atén. Això permet a aquest casal continuar la seva feina de suport als infants, les activitats d'esbarjo i, en general, tot tipus d'iniciatives que milloren la cohesió familiar. I un cop la família està una mica millor, doncs llavors fem un treball educatiu en el que ells participen activament, en el que volem que ells s'impliquin, participin amb els fills i prenguin decisions dintre el casal i construïm entre tots aquesta gran família que ens ajuda a tirar endavant.